Soc la Rosa, em dic Rosa de Loyo Pérez i he escrit un llibre sobre la meva experiència com a persona amb trastorn de l'espectre autista, en aquest cas síndrome d'Asperger. El llibre parla una mica de la meva vivència, de les meves experiències a la vida i també de les meves reflexions i sobretot les meves emocions, com he anat gestionant tot el que m'ha succeït. No és una sèrie de casos, no és una sèrie d'experiències així explicades amb actes, amb accions, sinó que és una mena de diari emocional. A mi em van diagnosticar amb 24 anys perquè de petita no tenia símptomes evidents de la síndrome d'Asperger o del trastorn de l'espectre autista. Tot i això, patia angoixa, ansietat, vaig patir discriminació passiva a l'escola primària i discriminació activa durant l'educació secundària. Vaig patir bullying, assetjament escolar. I llavors em vaig anar tancant amb mi mateixa, no volia interaccionar socialment, sinó que només volia estudiar i em vaig fer una bombolla pròpia i va arribar un moment en què em vaig intentar definir perquè em trobava sense identitat, no tenia ni identitat de gènere, ni sexualitat ni res, i vaig arribar a la conclusió que tenia trastorn d'identitat de gènere. A partir d'aquí vaig anar al psiquiatre i allà em van trobar símptomes que no quadraven amb el diagnòstic, em van començar a donar medicació i van anar provant també diferents diagnòstics fins que van arribar a l'encertat. L'autisme en nenes queda molt emmascarat, sobretot en nenes, perquè les noies són més camaleòniques. És fàcil que imitin els altres companys o companyes i per tant no es veu que el que estan fent és una imitació, no és un instint, no és una realització, no sorgeix del seu interior, sinó que parteix de l'exterior i després s'assimila i s'expulsa, diguem-ne, en forma d'un personatge que no és realment aquella persona. Aquella persona és molt tímida, molt callada, molt quieta, molt introspectiva, introvertida, pero en realidad acaba siendo una persona que no es. Yo no necesito herramientas, sino vida en sí. Anhelo sentirme un ser humano, identificarme con quienes me rodean, dejar de creer con una fe acérrima que soy diferente de una manera extraordinariamente esencial.